L'Ajuntament de Calella vol posar al dia el padró de guals del municipi, és a dir, que tots aquells edificis o cases amb aparcament interior en tinguin i que els guals existents compleixin amb la seva funció. Les inspeccions a peu de carrer començaran de forma immediata i es preveu acabar aquest procés de cara al mes de setembre. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol posar fi al greuge comparatiu que hi ha entre aquells veïns que no tenen més remei que pagar un gual per poder entrar al seu vehicle i aquells que no el necessiten perquè viuen en una zona on està prohibit aparcar. Un gual penjat a la façana d'un edifici certifica el dret dels propietaris a usar la vorera, a creuar-la per entrar el seu vehicle al pàrquing. Són obligatoris en tots els casos, al marge que la vorera en qüestió estigui permès l'aparcament o no. Ara, l'Ajuntament vol comprovar que es compleix aquesta normativa i per això iniciarà una campanya d'inspeccions a tot el municipi, tant al casc urbà com a les urbanitzacions. Unes inspeccions que durà a terme la policia local i que coordinarà la regidoria d'Hisenda. A Calella hi ha una certa importància, un percentatge molt elevat de vivendes noves sobretot, que han crescut en zones peatonals, que hi ha vehicles que entren en pàrquings i que en aquests moments no estan atenent el gual perquè no el necessiten. Esclar, si no hi ha cotxes, cap vehicle se'ls hi aparcarà davant, llavors no el necessiten. Però això no deixa de ser un greuge comparatiu. Jaume Puig insisteix que el padró actual dels guals està obsolet i que això provoca en molts casos un greuge comparatiu entre veïns. Si durant la campanya es detecta que hi ha algun aparcament en funcionament sense la placa de gual, els propietaris de l'immoble rebran una carta en què se'ls avisarà que cal que formalitzin una sol·licitud i paguin la taxa corresponent. La campanya ha de servir també per comprovar que tots els guals que hi ha repartits per Calella estan col·locats a l'entrada d'aparcaments. N'hi ha alguns que no corresponen i en canvi van demanar gual en el seu dia i en aquests moments potser ja no hi aparquen el cotxe, llavors no correspon tenir guals. Llavors aquell és un espai que pot aparcar un cotxe, cosa que si veu un gual no aparcarà perquè pot tenir el risc o el temor de que vingui la grua o que algú el denunci, però si aquell gual està situat en un lloc que no s'hi aparca cap cotxe, aquell espai podrà utilitzar un cotxe per aparcar-hi o si és zona blava, poder fer una altra zona blava. Aquesta campanya d'inspeccions forma part del conjunt d'actuacions que l'Ajuntament de Calella va anunciar que faria amb motiu de l'entrada en vigor de la nova ordenança de circulació.